color groc va pintar. Va sortir verd. Que groc. Verd i blau. Verd i blau. Verd i blau. I van dir, mira, doncs tallarem una mica l'etiqueta. La punta no la pot fer. No, perquè no tenim maquineta. Però malgrat la nostra ajuda i tots els seus esforços, I va fer un pèl. Que se calle. Fly your first class through the air, Airbnb. Especially now you speak compare me to me, I'm a actor. If I put you on my phone and upload it, they get maximum views. I can't do it in the clutch with a lipstick, so I just way back alone just to get you deixarà cada cartró a sobre una taula. Mira, nosaltres i no el toquem, el deixem aquí i no el toquem. Mira, mira, toda la cámara. Que blanco con cosita.
Castor mirant, que s'havia fet en el paper, vols dir? Com un cap de Castor mirant així de costat. Digues, Farnís. El Pau a nosaltres ens ha caigut perquè havia havia un forat i ens havia caigut la pintura tot. S'han caigut pintures, no? Sí, s'ha caigut la pintura. I a nosaltres s'ha caigut molta pintura, quasi tota. I a nosaltres encara pintura. S'ha caigut però nosaltres encara més. A nosaltres ens ha caigut una cosa molt gran. Una pintura tan gran. Tot el col·le. La vaca i la deixarem penjada. Jo m'ha dit